El jardí dels mandales, amb Lourdes Prat. La tarda del dimecres dedicada, com sempre, a la psiquiatria i la psicologia. Vam deixar pendent un tema molt important, molt interessant, que tractava les relacions, podríem dir, doncs, de dependència, insanes. Les comparàvem amb el que podria ser una relació feliç o una relació equilibrada, no? I va ser amb les nostres psicòlogues de l'Institut de la Ment, amb la Carla Cachafeiro, que avui torna a estar amb nosaltres. Hola, Carla. Bones. I amb la Elsa Rodríguez. Elsa, bona tarda. Hola, bona tarda. Un tema que va donar bastant que parlar i col·loqui. Hem rebut alguns missatges, també ja saben que ho poden fer a través de les xarxes socials o a través del nostre canal, el dels mandales, el Jardí dels Mandales, amb Lourdes Prat, i si no directament a l'Institut de la Ment. També es poden adreçar allà i enviar un missatge, i nosaltres, de manera anònima, perquè hem rebut alguns missatges aquesta setmana de manera anònima, doncs elles ho contestaran. Tenim pendent algunes preguntes, però també tenim un tema important. Parlàvem dels fills. Els fills, quan una relació entre els pares no és el que té que ser, no és una relació saludable, que m'imagino que aquests fills que tota la vida han nascut en aquest entorn tampoc saben el que és una relació saludable, no? Quan estan en una relació insana, perquè si sempre estan en aquest nucli familiar, doncs els hi deu semblar que és normal que el pare cridi a la mare, que s'insultin, que arribin a les mans o que hi hagi intolerància en qualsevol cosa que faci un vers l'altre, no? Què passa amb aquests fills d'una relació que no és el prou normal o sana, com tindria que ser? Carla, tu sempre li poses la part optimista, però aquí trobaríem una part optimista, una part... Bueno, potser seria tot a canviar. La part optimista potser seria que podria generar un malestar en la persona i que fes que aquesta persona decidís canviar. O sigui que a partir de això no m'agrada, decidís dir no, això no és el que vull, per tant vull aprendre noves maneres de relacionar-me amb la meva parella i ser un model diferent per al meu fill o filla, o per als meus fills. És a dir, que sense tenir una comparativa, sense saber ben bé què és una relació amb uns pares que es porten bé, simplement el seu malestar, el seu neguit intern ja li dongui aquestes ganes de canviar, no? Aquesta seria la visió més positiva d'aquest conflicte amb els pares, no? El malestar de viure en aquest tipus de relació que, encara que sigui el que coneixen o el que han vist, també genera emocions negatives, de por, de tristesa, de ràbia. I hi ha adolescents que venen a demanar ajuda per si sols, dient a casa meva no s'hi pot viure, a casa meva tots són crits, tots són conflictes, o és difícil trobar-se aquest cas? En el teu cas, Elsa, a la consulta privada és més complicat, sobretot perquè són menors d'edat. Però si hi ha govern sí que hi ha un telèfon que està habilitat per ells, que és de l'equip d'atenció de l'equip de protecció a la infància, i sobretot està obert per aquests temes, no? De violència i de manera anònima, perquè al ser menor d'edat seria aquest el problema, no? És a dir, que hi ha un dispositiu a govern per als nens o nenes que es trobin malament, que es trobin inquiets, o fins i tot, no sé, m'imagino que deuen tenir ganes de plorar quan passa coses d'aquestes, no? Sí. Hi ha un telèfon, quin és el telèfon? Ai, tu te'n recordes, Elsa? Quedaré malament, però ho portaré per la següent, És un telèfon que atén a tots aquests menors que tenen un problema, que a vegades tan sols volen expressar-lo, però que a poc podem arribar a buscar-los una solució. Sí. A la consulta privada, amb elles, és més difícil, és molt complicat, perquè, clar, hi ha la barrera dels pares, hi ha la barrera de no saber on tenen que anar, i un cop arriben, potser és perquè algun familiar els ha conduït, que no són els pares en aquest cas. Pot no, passar generalment que són les mares les que porten, les mares les que porten als adolescents, perquè elles detecten també aquesta sintomatologia i aquesta problemàtica, autoestima que està danyada, molt baixa, i llavors buscant una solució pel fill o la filla, no? I són les mares generalment les que porten els nens. Pels pares és difícil veure què els està passant als fills o donar-se compte que és per culpa de la seva actitud que els seus fills tenen aquesta baixa autoestima? Sí. No se'n donen compte que no estan fent... No s'adonen, perquè partim del punt de que ells responsabilitzen a la dona de tot el que passa a casa. És per culpa teva. També, si els teus fills no estan ben educats o no tenen aquesta autoestima, és perquè tu no has fet la feina.
ells no tenen aquesta sensibilitat ni aquesta empatia cap a la parella, no? I cap a ningú. Un maltractador no té empatia, no? És aquest el punt. Carla, quines serien les pautes a seguir quan tu sents aquest neguit de que a casa no estàs bé, però ets un adolescent, no saps si pots demanar ajuda a través d'aquest telèfon de govern, què és el que tens que plantejar per començar a fer canvis? Sense anar a teràpia ni res, jo crec que el més ideal o el primer que podrien fer és agafar un adult de referència, amb qui tinguin confiança, puguin comptar, es puguin expressar lliurement i poder expressar aquest malestar amb algú que els pugui ajudar o que els pugui ajudar a trobar els recursos necessaris. El futur d'aquests nens, d'aquests joves o aquests adolescents o bebès, perquè aquests ambients es viuen des de que neixes. O des d'abans també, Clar, sí? també. La violència fetal també existeix, no? I és un tipus de maltractament. Com es produeix aquesta violència fetal, que podria ser la més desconeguda? Les dones comencen a veure o estan veient mentre estan embarassades o fumant, també aquest és un tipus de maltractament. O la parella que maltracta la seva dona amb empentes, insults, tot això té una repercussió a nivell emocional i ho rep el fetus. És a dir, la dona fumadora està fent, d'una manera indirecta, a vegades sense saber ni ser conscient, un maltractament. Sí, és un maltractament. Fetus. Sí. I aquest nen ja neix amb unes conseqüències? Sí, a vegades amb aquesta dependència cap a la nicotina també, sí, igual que a l'alcohol també. Com se n'adonen que hi ha una dependència? Perquè, clar, m'imagino si hi ha una dependència a algun altre tipus de droga o d'estupefaent que no sigui el tabac, o que sigui l'alcohol, o que sigui els somnífers, o que siguin tranquil·litzants, i no ho explica la mare? Hi ha alguna manera que vosaltres detecteu que aquest bebè està patint? Això es detecta a l'hospital mateix, perquè tenen símptomes d'abstinència els nens, també. A través d'analítiques? Sí, analítiques i de la conducta i del comportament, que comencen tenint fred, comencen a tremolar, i si són... Però t'estic parlant de casos extremos. Sí, que hi ha una addicció de la mare, no? Aquí és aquesta violència que dèiem del fetus. Aquest nen ja creix amb una dependència, que ja es pot tractar, però sí que neixen amb aquesta, el símptoma d'abstinència. Sí. Digue'ns, Carla. Jo això no ho coneixia, si no... Tu ja els agafes més grandets. Sí, de fet jo no porto nens. Que ja està, o sigui, el tema ja està... Adolescents, adults. Ja està palès, ja s'ha comprovat que hi ha algun problema. Com es fa la teràpia? Se li fa al nen, a la nena, se li fa conjuntament als pares? Com es tracten aquests problemes de fills de parelles que no tenen un tracte entre ells saludables o hi ha un maltractament? Clar, partim que si hi ha un maltractament, la persona que vindrà a buscar ajuda no és la generadora de malestar, és la que està rebent aquest maltractament. La víctima, diríem. Exacte. Per tant, jo quasi que diria que s'ajude a qui va buscar ajuda. Si es pogués treballar amb la parella, clar, en un cas de maltracte, difícilment, però si fos perquè no hi ha pràctiques saludables a la parella, seria ideal poder tractar directament l'arrel del problema, que seria com s'estan relacionant els pares, i després també, d'una altra banda, amb el nen, com li està afectant, quines conseqüències està tenint, què vol fer amb això. Sí, però això, com tu dius, és una relació que no sigui de violència. Exacte. Si no, no és recomanable això. Perquè m'imagino que quan ja hi ha un maltractament, una violència, ja hi ha altres recursos, ja s'intervé des d'un altre àmbit, no? Ja més legal, podríem dir, no? Sí, a vegades no s'arriba a aquesta part legal, no? La majoria de les persones no denuncien aquest tipus de delicte. I el maltractament psicològic també és més difícil, no? De demostrar. De castigar, també, no? Sí, és veritat. Un cop tenim aquests nens, com els hi podem explicar? O si podríem explicar en general ja com un manual, ja com una normativa de quina ha de ser la conducta dels pares, de que no ens passem de massa, de que no els malcriem, de que no els consentim, o cada nen és un món, perquè potser dos nens tractats igual, un acaba sent violent i l'altre acaba sent una bellíssima persona. De què depèn tot això? Les conseqüències del tractament? Sí. De moltíssimes variables, moltíssimes coses, tant del terapeuta com de com es fa la teràpia, com de la persona en si, dels seus trets de personalitat, de l'ambient,
moltíssimes, o sigui, crec que afecten moltíssimes variables. I el comportament dels pares, hi ha algun tipus de comportament que poguéssim dir, aquesta és la norma, perquè l'altre dia, per exemple, no parlàvem precisament d'aquest tipus de família, però amb el doctor Escoté ens donava unes normes de que la salut mental es mantenia doncs, amb hàbits, amb costums. Hem de ser allò que diem, entre cometes, animals de costums, fer unes coses, que els nens tinguin unes freqüències, uns horaris, això seria l'ideal? Sí. Totalment. Sí. Ha d'haver normes i límits, que això també als nens i a les nenes els hi dona molta seguretat, no? És a dir, podria pensar-se que seria com contraproduent, però no, els nens necessiten una estructura a la seva vida. Llavors sí, una de les normes seria aquesta, posar normes i límits i ser persistent. També aquesta és una clau, no? És a dir, que el teu sí sigui sí i el teu no sigui no. Sempre. I és veritat, això, persistència, no? No pots dir, bueno, avui no et donaré la xocolata perquè t'has portat malament. I demà, vinga, toma la xocolata, ja deixa'm en pau, no? Això és contraproduent. Potser una de les normes seria aquesta, no? Sí, definir una estructura amb què el menor pugui tenir uns límits clars i durables en el temps. Què passa quan es comparen amb els amics, per exemple amb els horaris? És que a casa meva em fan estar a les 10 i el meu amic arriba a les 5 del matí. Tot això crea com un conflicte, acaba sent una lluita contra els pares, semblar que els meus pares són més dolents perquè no són permissius. Com ho fem per arreglar això, que no es trobi tan diferent als altres quan tenim unes normes diferents a casa? Clar, el que passa és que si és veritat que els nens sempre busquen, no? Com veure fins a on poden arribar amb els pares, no? És com una lluita de veure si puc arribar més enllà. I bueno, lo que és això, el que dèiem, persistència, són les meves normes i aquí en aquesta casa no imposar, sinó sí que explicar per què tenim aquestes normes. Això volia que em diguessis. Les coses les fem per imposició o les fem amb una explicació lògica, amb aquella opció de si no ho fas bé t'equivocaràs per tu mateix? És a dir, hem de donar aquesta opció de petita llibertat i donar doncs, una miqueta que valora les pautes, no?, que donem. Sí. Llibertat acompanyada i negociació també. Obrir la possibilitat de dir, bueno, no serà imposició que a les 11 has d'estar a casa, però potser tampoc serà a les 5, anem a practicar aquesta habilitat, que també serà molt útil durant la vida. Clar, o que puntualment aquell dia doncs, el nostre fill vol fer una cosa puntual. Exacte. És convenient que l'ajudem en el moment aquest, per exemple, quan tenen que sortir doncs, a les 5 del matí, el dia que el deixa sortir a les 5, anar-lo a buscar on està, anar a buscar els amics o no? Jo crec que ha de ser consensuat, això. No en extrems, exacte. No sempre t'aniré a buscar perquè tampoc estic facilitant la teva autonomia. Però també si em necessites, que puguis comptar amb mi. O sigui, és com una llibertat acompanyada, jo crec. Que tingui la seguretat de si passa qualsevol cosa, que no tindrà una reprimenda per part dels pares, sinó que sempre tindrà una ajuda, no? I pot ser que hi hagi una reprimenda, però no en el sentit d'un càstig de... Bueno, potser t'has emborratxat, això no és bo per tu, o perquè, no sé, qualsevol cosa, o no és el que havíem acordat, però t'acompanyaré a resoldre-ho. No m'agrada, no estic d'acord amb això, posar el límit, i potser, mira, la setmana que ve no sortiràs, perquè com que no t'has sapigut comportar, fiquem una conseqüència, però no deixar-te a la teva sort i que si t'emborratxes la pròxima vegada no em truquis, que pot ser pitjor. Que tingui clar que encara que faci una cosa malament, l'ajudarem, que és millor que l'ajudem nosaltres que un desconegut o algú que tampoc està fent les coses bé, però que tindrà una conseqüència, que no serà fatal, però que tindrà la seva repercussió. Anem a fer una petita pausa i tornem amb aquest tema.
Hem descansat amb una miqueta de música, una mica de relax, una miqueta per trencar el ritme, perquè ara passem a una segona part d'aquesta relació entre la parella i entre els fills, no? Perquè hi ha una part, a banda d'aquesta educació que sigui saludable, que tinguin unes relacions doncs, entre pares i fills amables però amb uns límits, doncs també hi ha una part que potser és allò que podríem dir doncs, la més compromesa, la que més costa, que és l'educació sexual, que moltes vegades es deixa, doncs, perquè ja ho aprendran al col·le, al carrer ho aprenen tot, que tots ho hem après al carrer, allò era una altra època, però ara és igual, no? M'imagino. Sí. O pitjor. Ara és igual o pitjor, perquè hi ha moltíssima informació i desinformació. Tenen accés a moltíssima informació que no controlen ni saben gestionar. Sí, y de fet, una de las situaciones greus que hi ha és que els adolescents aprenen lo que és la sexualitat a través del porno. Sí. Y el porno no es una manera d'educar, ¿no? Sino lo que enseñan allá es una apologia a la violació, de fet, la pornografia, no? I ho prenen com un hàbit normal. De fet, sí. Cada dia veiem casos extrems, ja podem dir més extrems en les notícies, però que de fet en les relacions també segueix aquest ritme, no? Estem idolatrant coses que no són les que tindríem que idolatrar, no? Totalment, i que són totalment irreals, perquè el sexe no és això, no? I tenen també una exigència als adolescents a sobre que és brutal, també hi fa molt mal aquest tipus d'informació, no? Per això pensem que és importantíssim una educació sexual i que aquesta educació ha de partir des de casa. A veure, anem a donar-los les pautes. Perquè, clar, diran, sí, està molt bé, però com es per fa? on començo? Com li dic? Vine cap aquí que t'explico una cosa o què? Hem de parlar? No, clar, això no, sisplau. Parlar i aterroritza. És horrorós. Sí. Mira, des de ben petits, no? Començar des de nombrar les coses pel seu nom. Perquè omitim, no? El penis i posem un munt d'adjectius, no? La pilila, la pirulina, tot gracioset, el penis, no? Sí. És que és com el nom d'una mà o d'un dit, no té cap altre problema, no? I la vulva també, no? És començar a nombrar les coses com cal. Seria una de les pautes, no? I acceptar que forme part de la vida humana. Clar, o sigui, que treure el tabú, ja des de la ment dels pares. No és un tema prohibit. Clar, que ho vas deixant quan sigui més gran, com que no s'entera de com es diu això, doncs, rentem tot el cos, i aquesta part no té nom, aquesta que... Sí, no té nom, no? I en el cas de les nenes, és com una educació que aquesta part no és teva, sinó serà de la teva parella, no? És una educació implícita que no t'ensenya, no? Molt primitiva, no? Sí, molt, però encara està vigent, de això no es toca, això no es parla. No es parla, sí, no? I és important també parlar d'això. És bo que s'interactuï, per exemple, amb deixar la porta oberta del bany quan algú dels pares s'està dutxant, no tenir por de que ens vegin despullats, aquestes coses són positives? Mentre la persona ho pugui pugui viure amb naturalitat, sí. Si jo deixo la porta oberta però estic incòmode, encara que no ho vulgui demostrar, el nen ho percebrà, i ho percebrà com una situació estranya que a més no està entenent, perquè no se li està explicant. Però si ho podem viure nosaltres amb naturalitat, sí. O reconèixer les parts del cos, sí. No. I de fet els nens arriba un punt en què ells mateixos demanen la seva intimitat. És a dir, jo no vull dutxar-me a la mama, jo vull dutxar-me sol, no? I sí que arriba aquest moment i s'ha de respectar, no? Quan ells diuen, ja no vull que m'acompanyis al lavabo, no? S'ha de fer. I els nens i les nenes ho demanen, I cada nen m'imagino que deu tenir la seva edat, no? Un ho pot demanar als 3 anys, un altre pot demanar als 6, amb això s'ha de respectar, no? Sí, la seva manera de fer, inclús. Hi ha gent que és més liberal, per dir-ho d'alguna manera, i hi ha gent doncs, que no li agrada tant exposar-se, que també té a veure amb el que han vist a casa. Però bueno, que sigui còmode per la gent i que es respecti tant la privacitat com la llibertat, per dir-ho així. Com limitem aquestes visualitzacions de porno, aquesta facilitat que hi ha ara amb els mòbils, perquè és pràcticament impossible limitar el que veuen i el que no veuen? Si ho veuen, hi ha alguna manera d'explicar-los que això que estan veient no ho han de fer i que s'ho creguin, perquè clar, és que a vegades s'està donant una importància que és el que deies abans, Carles, si no és com el màxim macho de la pel·lícula, doncs no serveixes per res, no? Seràs la riota de totes les noies. Com ho fem, això, per transformar-ho?
S'ha Jo de crec parlar, que sí, s'ha de parlar d'aquests temes, no? I d'informar, depèn l'edat dels nens i les nenes, s'ha d'anar informant a poc, no? És a dir, a un nen de 3 anys no li parlarem d'aquestes situacions, però sí a un adolescent sí començarem, no? De parlar de pornografia, de lo que és la sexualitat i sobretot totes les idees equivocades en torno a la pornografia, no? És impressionant com es fan. Bueno, hi ha persones que hem vist com es fan aquestes pel·lícules, és una realitat, una escena es pot arribar a gravar en un temps d'un mes, un mes i mig, és a dir, que és un temps llarg, no? I que resumeixen en 5 minuts, 10, perquè això dura un munt, que dius, sisplau, com es fa això, no? A més, però sí, hi ha poc carinyo amb tot això. Per això et deia, I és una apologia a la violació, no? Sí. Una utilització, una cosificació de la dona, sempre. Ara amb aquests moviments així com més radicals o més extrems o més feministes, no sé com els hi volem dir, se reivindica molt el paper de la dona que sigui igual com el de l'home. Sí. És a dir, que mira, pues, l'home estava molt ben vist que cada dissabte quan sortís tingués una dona diferent, pues ara que les noies també, però realment és igual. Després aquesta noia en la societat es sentirà igual, es tindrà que passar el temps lluitant dient que és igual que un home. Com és la societat actualment amb aquest tema? No hem avançat, no? No hem canviat i continua aquest valor en la virginitat d'una dona, no? És a dir, si ets verge, bueno, tens un valor impressionant, no? Sembla com molt arcaic, però és que continua aquesta idea, no? I un noi que té moltes noies és un machote, és un home de veritat. No, segueix estant ben vist. Sí, això sí continua. És a dir, sí que hi ha un pensament diferent, però sí que encara queden tabús, no? Sí que les noies estan com més liberades en aquest sentit, però sí que queda molt camí per andar, no? Sí. I tot aquest renaixement, no, perquè abans no existia, no fos que fos d'amagat, tot aquest tipus de sexualitat estranyes, noves, innovadores, alguns joves que ja no volen practicar el sexe, que són totalment la sexualitat, o els que fan el poliamor, totes aquestes coses, què opineu? Tot això és això, com tu dius, on t'ho posem? Sempre ha existit això, però és que ara, com deia la Carla, les xarxes socials ens donen podem arribar a aquesta informació. I en sexualitat, no sé què opina la meva companya, que ella és l'experta, el que és normal en sexualitat és allò que es fa entre dues persones que estan d'acord. Tot el que dues persones, 3, 4, 5, totes estiguin d'acord en sexualitat, això es denomina normal. Exacte, sí. Potser no és lo habitual, però mentre jo estigui a gust i l'altra persona, o sigui, mentre no em faci mal a mi ni a una altra persona, mal de patiment. Sí, que no ho facis forçadament o per quedar bé, perquè no s'enfadi l'altre, ho vaig a fer. No, ho has de sentir de veritat. Això també pot ser un tema molt interessant per un altre dia, Totalment, d'acord. Perquè el tema aquest sexual abans era bastant limitadet, però és que ara que podem explicar qualsevol cosa, m'imagino que serà de molt interès, no? Sí. I tenim una experta, llavors hem d'aprofitar. I tan jove que això m'encanta, perquè a més ella, clar, té l'experiència d'haver nascut ja en aquest canvi, en aquesta evolució, Exactament. no? Nosaltres portem la ment una miqueta com més tancada. Ella és una altra generació. Sí, i tenim dos. De petites teníem un concepte diferent. Totalment. Però ella ha nascut ja amb el concepte aquest de tenir opcions és una cosa normal, no? Abans trobàvem pocs homosexuals, podríem dir a la nostra època, i tots eren, o alguns mig amagats, alguns es veien bé perquè ja era com de declaració pública i s'havia normalitzat, però ara és com normalíssim, no? Vull dir, i ja jo crec que poca gent els deu mirar com a estranys, no? Encara queden, però... Encara queda algú, sí, cada cop és més obert. Però la generació de la Carla ja és una altra cosa. És jo crec que hi ha de tot, però sí, hi ha més alliberament. Doncs em sembla que aquest serà un tema important també a tractar, tots aquests tipus de sexualitat, que les hem de mirar des d'un prisma d'una ment més oberta, com ens deia la Elsa, doncs si 4 persones estan d'acord en tenir relacions sexuals entre ells i fins i tot compartir la vida, doncs si entre ells tot és doncs ok, no? I si un jove doncs no vol tenir relacions sexuals, que abans només ho feien els capellans i les monges, i ara és al revés, sembla,
Ara sembla que... Clar. Sí, també hi ha els factors Ja moda. estan. Sí, doncs ara resulta que hi ha gent jove que té 20 anys i, no sé, hi havia una època que deies tens 18 i encara no has tingut relacions sexuals, ui, que raro, no? Sí. I ara Sí, doncs, sí, tenen és- 22 i no tenen cap pressa. És una cosa Exactament. que per què, no? És que sobre gustos no hi ha res Clar que escrit, sí. de fet. A Sí. tot això hi ha pares que ho troben estrany i venen a consultar perquè deu haver-hi de tot. Hi ha expectatives trencades. Tu la idea que tens quan tens un fill és casarà, tindrà la feina, el que dèiem una mica, no? La casa de Pinipon. I de sobte em trobo doncs, que el meu fill o la meva filla és homosexual. Ui, això no m'ho esperava, però és normal i cada cop més normal. La paraula normal no m'agrada gaire, perquè al final normal vol dir normatiu o habitual, Sí. però és dona i no passa res, no és cap problema. Doncs d'això en parlarem el pròxim dia i també d'altres coses molt interessants, totes relacionades una miqueta així amb el sexe. Perfecte. Gràcies a Carla Cachafeiro i Elsa Rodríguez per haver estat amb nosaltres. Gràcies a l'Institut de la Ment per aquest programa de A cada tu. dimecres. A tu. Adéu. El jardí dels mandales, amb Lourdes Prat.